Són 2:15 de 6 de la tarda. Nosaltres, els propers minuts, tal com els hem promès tot just fa un moment, anem al teatre per conèixer els detalls d'una obra que tindrà lloc el proper dissabte al Teatre Tarragona i per part d'una companyia que, a més, està d'aniversari. Va, que de tot això en parlem. D'una banda, amb el nostre company de Ràdio Ciutat de Tarragona, l'Adrià Requesens. Adrià, bona tarda, bon dilluns. Hola, Edu. D'altra banda, amb la nostra companya Angie Aramayo, de la nova ràdio de Reus. Angie, bona tarda, bon dilluns. Molt bona tarda, Eduard, igualment. I d'aquí una estoneta saludarem una altra companya nostra que sap molt i molt bé de què parlem. Adrià, en tot cas, parlem d'un grup tarragoní que celebra el seu 10è aniversari. Doncs sí, es tracta del grup tarragoní Fabulae Tarraconenses, que com dius, doncs, fa 10 anys, aquest dissabte s'estrena doncs, aquesta obra, No sóc el que sóc, Otelo, de William Shakespeare, aquí al Teatre Tarragona. I per parlar-ne i conèixer més detalls, hem convidat i saludem, d'una banda, la Mercedes Tubilla, és la presidenta de l'associació Talella, que en aquest cas doncs, és d'on depèn el Fabulae Tarraconenses i també la producció de l'espectacle. Molt bona tarda, benvinguda. Bona tarda, gràcies. I també ens acompanya el director de l'espectacle, el Miquel Àngel Fernández. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Doncs estem ja pocs dies no, d'aquesta estrena. Suposo que ultimant ja tots els detalls, immersos en aquests assajos, que ens ha dit la companya que ara ens acompanyarà de seguida, doncs que són molt intensos. Pues sí, precisament d'aquí ens anem directament a l'assaig. Estarem fins, no sé, les 11, les 12 de la nit assajant i tota la setmana a tope ja, perquè queden 5 dies escassos i bueno, és ja l'esprint final. En aquest sentit, doncs, hi torneu amb un clàssic de Shakespeare, l'Otelo, però per què el subtítol que hem anunciat a l'inici de l'entrevista? No sóc el que sóc. Per què? Per què això? Per diferents motius. Una, perquè és una adaptació a partir del text original de Shakespeare i hi ha diferents canvis obres dintre la dramatúrgia. Otelo no és moro, ni estima Venècia, Iago no és un home, és una bona... I dir-li Otelo tal qual era injust per la gent que volia veure l'obra estricta que va escriure Shakespeare com a tal. L'obra és la mateixa, a fi de comptes. Canvia el sexe d'alguns personatges, però l'essència és el mateix. Cau la misogínia i cau el racisme, però es manté la violència espiral masclista i el caos que genera, ple de violència. Ens deien que l'assaig és tan bon punt s'acabi l'entrevista? És a dir, sortir de l'estudi i novament posar-se en escena o què? Sí, sí. Sí nosaltres sí? Ja portem... Ai, és que jo ara pateixo. Per què? Perquè pateixo perquè ja arribarà temps la nostra companya. No, no, ja m'imagino qui és la vostra companya i no arriba temps mai. No arriba temps. Esperin-se un momentet que la saludarem, que la tenim també aquí amb nosaltres i és un goig poder-la saludar fora del que és estrictament informació i actualitat. Anna Plaça. Bona tarda de nou. Escolta, hola, Edu. Queda clar que no arribes a no, assaig. No, els faig anar tard cada dia. Però que curaràs moltíssim. Sí. Tot i que avui he tingut una petita... Ara li he comentat a la Mercè que li he enviat un missatge. He tingut una petita incidència odontològica i avui em sembla que no seré a l'assaig. Pobres, jo crec que ara estaran cagant-se en mi, però literalment, que sí. No, tampoc no hi som, perquè sí, és un accident. El que passa és que sí, he vist una foto que m'has enviat, però no m'ha donat temps de sentir el missatge perquè ja estàvem aquí a la ràdio. Bueno, després us ho explico. Vale. Però, quines aventures. Ara ja ens ho explicaràs també nosaltres, eh? Jo estic... Bueno, no sé què et dirà aquí. El Miquel Àngel li diem Hair Director, en clau interna de companyia. No sé què dirà Hair Director, però jo estic bastant contenta dels assajos últims que hem fet. Sí, realment. Estàs tranquil, sí, Miquel, sí, o què? Totalment tranquil, per un motiu molt obvi. Jo he fet la feina i jo surto a l'escenari. Per tant... Ja us ho trobareu, no? Ja us ho trobareu, exactament. Però, no, quan treballo en una companyia rigorosa com és Fabulae Tarraconenses Talella, és un gustàs directament perquè permet treballar tranquil·líssimament, si són uns actors competents, amb uns grans criteris emocionals i vivencials, i també de coneixements actorals fonamentals per afrontar obres de la qualitat de Shakespeare. I una cosa molt clara, amb Shakespeare, quan més vols a l'autor, més bona és l'obra, més fàcil és fer-la.
no és més difícil. El problema és agafar un text dolent o un autor dolent, defensar-ho és molt més complicat. I amb aquests actoraços i aquesta companyia, amb la Merche al davant, tot és molt, molt, molt fàcil de treballar. M'ho posen realment molt fàcil. Malgrat que els horaris a vegades no es compleixen en l'inici de l'assaig per tothom. Ai, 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 que li haurem d'estirar les orelles. Escolta, Anna, res, fes-nos 5 cèntims, et deixarem ara continuar picant l'informatiu. Nosaltres continuarem amb la conversa amb la senyora Tubilla i el senyor Fernández. Explica'ns, però, quin paper tens o què ens pots avançar del teu personatge? És a dir, què et veurem fent sobre l'escenari? Ara que el director, el Miquel Àngel, comentava que ell ha fet una dramatúrgia, que hi ha canvis de sexe en els personatges, que Iago, per tant, no és un home, que és el dolent de la pel·li, l'autèntic dolent, no és un home, sinó que ho fa una dona. I llavors jo faig la fusió de dos personatges, el que en l'original seria l'esposa de Iago, que és qui ho destapa tot, però, clar, com que en aquest cas o fèiem que Iago fos lesbiana o ho transformava en un home, bueno, total, que hem fet diversos canvis i faig una fusió d'aquest personatge amb un altre, que és l'amant de Cassio, que és una mica qui descobreix tot el pastís. Ah. Escolta, i ara, falta de pocs dies, i encara amb aquests darrers assajos, què és el que sents, què és el que ens pot dir, quines són les sensacions que perceps? I ara que ja hem fet passis generals de l'obra, ostres, perquè clar, et vas assajant per fragments, no? I a vegades no d'una manera correlativa, però ara que ja hem fet 3-4 passades senceres, totes seguides de l'obra, i veus tota la coherència que té, és molt potent, eh? I si us agrada, anava a dir la violència, no? Perquè la violència no li agrada a ningú, no? Però que li agradin les emocions fortes. Sí, sí. Hi va haver un dia que havia d'entrar i estava trasbalsada pel que estava veient. I el Miquel Àngel em va dir, estàs d'actriu, no d'espectadora. Surt! Es va quedar col·lapsada en una escena terrorífica. I es va quedar col·lapsada. No ho explicaré, però hi ha un parell d'escenes d'una violència molt potent. I et quedes, ostres, trasbalsat. Sí, sí, clar, com a espectador veus allò i dius, mare meva. Però una violència molt actual, també, s'ha de dir. Sí, no. Per això ara ja en parlareu, de l'actualitat d'aquest text, de la vigència i de la lectura que se'n pot fer des de l'actualitat. A partir d'aquí, i si m'ho permeteu, torno a escriure les meves notícies, parlant d'actualitat també, i feu l'entrevista a vosaltres. Almenys us he saludat. Anna Plaça, moltíssimes gràcies per canviar-te ara el barret de periodista pel d'actriu i compartir també aquests minutets divertits aquí amb nosaltres. Fins aquí una estoneta. Fins aquí una horeta. Fins ara. L'Anna Plaça, la nostra companya Dona la Torre, que veiem molt bé que fora de l'estudi es mou també amb gràcia sobre els escenaris. I si no, ho comprovarem aquest cap de setmana quan s'estreni l'obra. Parlàvem de vincles, no? De relacions amb l'actualitat, d'altres lectures. Sí, totalment. Per una banda, tot i que hi ha hagut el racisme i la misogínia de l'obra en canviar el sexe a Iago, i no tenia cap mena de sentit, la violència masclista és terrorífica i, per desgràcia, continua sent d'actualitat. I el tractament que fa Shakespeare a l'obra, com a crítica ferotge i lamentant aquests fets, és contundent. I és l'espiral on va parar tota la intriga que genera Iago amb un acte terrorífic de violència masclista. I, per altra banda, que jo penso que la Merche també us pot explicar molt bé, que també són les mentides de Iago que impliquen. Sí, avui dia estem potser molt acostumats a veure tots aquests fakes, totes aquestes mentides que poden arribar a arruïnar la vida d'una persona. Això també es veu en aquesta obra, no? L'obra d'Otelo. És precisament per una sèrie de mentides que certes persones tenen un final una miqueta violent. I Miquel Àngel, no sé, però també ens ha arribat el comentari de que potser hi haurà una mica d'influència del director David Lynch, perquè tu ets un fan, no? Sí, jo per mi Hitchcock, Lynch
i Shakespeare, diríem, i molta gent, molta més gent més, eh? Però sí, sí, bueno, Lynch sempre hi és o present, però de manera molt indirecta i més aviat sonora o atmosfèrica, perquè Lynch, tot i que ha fet teatre, ha fet música, realment és, ell és pintor, però és un gran de grans directors de cinema de la, ja d'actuals i probablement de la història del cinema, no fa teatre i, òbviament, l'ambient lynchià no es pot incorporar damunt d'un escenari directament, però indirectament sí que hi és, perquè realment aquesta part fosca de la de condició humana, Shakespeare l'explica d'una manera i Lynch d'una altra, per fer de compte que van explicant la mateixa cosa, aquella part fosca que l'essència humana també té i forma part d'ella. Però si hi ha algú que també destaca és que Shakespeare és un autor que dona molt de joc pel muntatge escènic i la manera lliure de fer-ho. O sigui, us dona moltes eines a l'hora d'innovar potser en aquesta representació. Sí, totalment. Diríem que a diferència d'un Molière, per dir autors grans, Calderón, Molière, Goldoni, Shakespeare té l'habilitat que ens parla de condició humana sense fronteres i ni tan sols les històriques. Per tant, només que li canvies, com faig habitualment les dramatúrgies, el vos pel tu i canviar quatre coses pròpies de l'època, perquè són circumstancials i quotidianes, l'obra agafa una vigència contundent sempre, qualsevol text de Shakespeare. Sempre, sempre, i també és veritat que té aquell llenguatge poètic, però això és la llicència pròpia del teatre, que no té per què recrear la realitat de manera literal com fa el cinema, però això tenim el cinema i la sèrie de televisió i el teatre, és un àmbit personalment molt més interessant i molt més evolucionat, que és l'àmbit de la poesia escènica, no? On tot és possible dintre d'una foscor, on es transformen mons, on apareixen espais de l'imaginari en qüestió de segons i que els el creiem de bones a primeres. No? D'altra banda, tal com dèiem, doncs, enguany Fabula et Tarraconenses esteu d'aniversari. No? Moltes felicitats. Aprofitem també l'ocasió per poder-vos felicitar. Gràcies. 10 anys. Vau començar amb Calígula d'Albert Camus. Després tot han estat obres de Shakespeare. Quin balanç feu d'aquest recorregut, d'aquests 10 anys? Com han evolucionat en aquest sentit la vostra entitat? Bueno, sempre a millor. Sempre nosaltres vam tenir la sort de... Jo sempre dic que vaig tenir la sort de conèixer Miquel Àngel i això va afavorir bastant a la companyia. Jo sempre he volgut fer un teatre que potser aquí a la ciutat de Tarragona no es fa, que és precisament els clàssics. I vam començar amb un Calígula i ja portem 5 Shakespeares i hem evolucionat bastant positivament. Jo el que trobo potser és que encara queda, perquè quan tu dius que fem Shakespeare és com, ostres, la gent encara pensa que pesat, que hi ha, que no sé què, i no se n'adonen que no és veritat, que és tot el contrari, que són pues, textos molt, molt divertits, molt... alguns, altres no. L'humor negre, no? Que té, per exemple, el Titus Andrònic, que amb el Miquel Àngel sempre ho hem parlat. I, bueno, potser és una batalla, però no perduda. No de portem. Senyor Fernández, la pandèmia, doncs, en aquest sentit, també ha condicionat molt l'activitat. Suposo que l'any passat us vau quedar amb ganes de poder fer coses. Com ho vau viure? A veure, tenim un projecte diferent, que no era aquest, una obra més modesta, però també molt interessant i històrica, el de Shakespeare, que era el rei Joan, que ens permetia parlar també d'una altra perspectiva i veure interessant, en tot cas, la història d'Anglaterra d'una manera també dinàmica i també com... Però no, al final ho vam haver de descartar perquè eren molts personatges, perquè era una manera de... obrir la companyia a gent jove, però sortia personatges molt joves en aquella obra, i era com crear una petita escola dintre i crear un ambient molt més dinàmic i molt més jove perquè hi hagi diferents generacions dintre de Talella i Fabulae. Però no va poder ser, la pandèmia va trasbalsar tot i vam anar a petar a l'única obra que permetia fer-la amb molts pocs personatges, com és aquesta tragèdia domèstica amb un humor tan negre, que més que riure, que és glaçat.
Bueno, nosaltres vam començar precisament a principis de l'estiu a assajar, perquè, per lo que deia el Miquel Àngel, amb la pandèmia no podíem ajuntar-nos tots. En aquell moment no podien tenir reunions de més de 10 persones. Llavors fèiem els assajos pues, de 2 en 2, de 3 en 3, i així de mica en mica al final hem pogut arribar a poder assajar tots junts. Però sí que és veritat que va ser una aturada important, però que també ens ha ajudat a poder conèixer-nos millor i poder escollir les obres millor. Estreneu, com dèiem, doncs, aquí al Teatre Tarragona aquest dissabte, però si no tinc mal entès hi ha altres bolos, per tant, en un mes sí. us podrem trobar. Que no pugui venir a Tarragona podrà fer-lo a Reus, al Teatre Santa Llúcia, el diumenge dia 13 i a Vilaseca el dia 27, al centre. Molt bé, doncs nosaltres prendrem nota i ho afegirem també a les nostres agendes. Es tracta més de la 5a col·laboració que feu conjuntament, no? Suposo que la sintonia també és molt important a l'hora de treballar. Sí, sí, sí. Ell no s'ho pensa, però jo sense ell no tindria Fable Tarraconense. Ho tinc claríssim. No, a veure, ella facilita molt la feina, és molt exigent. Jo també ho soc. Jo penso que aquí compartim objectius. Sí, sí. Hem fet una bona parella, de fet. Perquè som molt exigents i ens permet que els actors s'ho passin molt bé, tot i que no cal que vagin al gimnàs amb els seus assajos, perquè allà es deixen uns quilets al mes. I realment, quan trobes una bona connexió entre la part creativa i la part de producció, és quan les coses flueixen amb molta naturalitat i amb tota la sensibilitat que té la Merche pel món de l'art i pel teatre, i a més també des de Talella, amb la història i tot el que implica, ho fa des del punt de vista jo com a director, que sempre veus com a la part de producció com a l'enemic, a qual batre i aconseguir-li més diners per comprar allò o allò altre. En aquest cas, tot és fluid i fàcil de treballar. Això sempre és un plus. Home, i això vol dir que hi ha companyia, que hi ha Fabulà i Tarraconenses per 10 anys més i 20 i els que vinguin. Home, jo això ho espero. Relació. El que passa és que ja sabeu com està la cultura i el teatre en aquest país. En som conscients i en parlem cada setmana d'això. Fem aquesta reflexió cada setmana i a més des d'una vessant teatral que tots els nostres oients saben, o més ben dit, radioteatral. En tot cas, ens queden un parell de minutets per anar a publicitat. Jo els volia preguntar, aniversari rodó, 10 anys de Fabulà i Tarraconenses, 20 anys també del grup de reconstrucció Talella, com se celebra tot això més enllà de la posada en escena d'aquest cap de setmana o dels bolos de Reus i Vilaseca que ja han programat? Bueno, si la pandèmia ens deixa, a Tarracoviva a mi m'agradaria fer alguna cosa especial, però clar, tal com està el tema, penso que ho farem l'any següent, que ja podrem ajuntar-nos tots. A Talella bueno, estem acostumats a fer grans produccions i aquest any la producció serà mitjana, però sí que de cara al 21 aniversari sí que volem fer una gran producció, si ens deixen, i potser recuperem alguna de les mítiques que tenim al grup. Com que tenim una infiltrada a la companyia, ja ens anirà posant al dia i tot això ho anirem explicant. Mercedes Tubilla, presidenta de l'Associació Talella, i també Miquel Àngel Fernández, el director d'aquest espectacle que s'estrena ja aquest cap de setmana. De fet, ho incorporarem també a les agendes de cara als propers dies per anar fent memòria a tots els nostres oients. Gràcies per compartir aquesta bona estona de cultura teatral als micròfons de Carrer Major. Molta sort, o com es diuen al camp teatral, molta merda. Moltes gràcies. I gràcies també al nostre company de Radio Ciutat de Tarragona, l'Adrià Requesens, i a la nostra companya de la nova ràdio de Reus, l'Angi Aramayo. Nois, gràcies també a vosaltres. Que vagi bé. Fins demà. Igualment. Fins demà.